que estem entrant en un moment en què hi ha gent que es pensa que a través de la cultura de la pancarta s'aconseguiran tot un munt de coses que ara per ara són impossibles d'aconseguir si volem formar part d'aquesta àrea de progrés europeu. I per tant hauríem d'entendre, i això no només val per la política, també per la política, òbviament, no? Val una mica pel conjunt de la societat. Tothom, a nivell corporatiu, a nivell associatiu, fins i tot a nivell individual, tothom hauria d'entendre que ens interessa molt més com a país entrar en aquesta cultura del pacte, que vol dir intentar acordar estratègies que, insisteixo, moltes vegades ens venen imposades, intentant-les acordar entre tots i complir el més ràpidament possible per sortir del túnel el més ràpidament possible i no instal·lar-nos en aquesta cultura de la pancarta que queda molt bé, que fa molt soroll, que és molt cridanera, que suposa l'atenció a vegades dels mitjans de comunicació, etc, etc, però que no ens portarà enlloc. Altres vegades la cultura de la pancarta podia portar a que a base del que feia més soroll, aquell que feia més soroll acabava tenint algunes concessions. Això, desgraciadament, ens hi havíem acostumat com a societat i d'aquí plora la criatura també en part. Però ara ja estem en un punt en què ni la cultura de la pancarta, que vol dir el soroll, la cridòria, etc, etc, ni aquesta cultura pot aconseguir que hi hagi una disponibilitat de recursos públics que simplement no existeixen perquè en aquest moment els tenim en forma de deutes acumulats i de pagaments d'interessos excessius. I mentre no arreglem aquest problema, no ens en sortim bé. Per tant, encara que no sé si això toca molt en una jornada d'economistes o no, però jo com a president del país m'atreveixo a convidar a tothom que hi cregui, a tothom doncs, que vulgui fer seriosament la tasca en aquest moment, aquesta tasca apassionant però tremendament complexa,